Bon dia des de Les Angles, estem a 6 de desembre i avui venim aquí a la gran estació del Capcir a veure com està la neu. De moment ja ho veieu, no massa gent, sembla que la neu està prou bé, no tenim aire, no fa vent, tenim un bon sol, cel blau, però al final del vídeo us explico què tal està l'estació. Us donaré les dades d'instal·lacions obertes i pistes obertes. Fins després! Bé, arriba el moment d'acomiadar el vídeo que hem gravat avui aquí a Les Angles. Vosaltres ja heu vist les imatges que hem gravat, heu vist els esquiadors que hem gravat nosaltres per aquí a l'estació, m'heu vist a mi com estava esquiant. Dir-vos que la neu ja podeu veure que és de bona qualitat a les cotes altes, a la part alta de l'estació. Com que avui ha fet calor a les parts baixes, ha començat a transformar una miqueta. Pel que fa a gent ja ho heu vist, la densitat d'esquiadors a pistes és relativament baixa, es pot esquiar molt bé. Tots els sectors oberts, només el sector de Balsera és el que està més just i els telesquís d'aquella zona estan tancats. Res, aprofiteu, és molt recomanable que pugueu venir a esquiar aquí a Les Angles perquè les condicions en conjunt són bones i res més, no m'allargo. Us deixo amb aquestes imatges finals de la nostra esquiada avui aquí a Les Angles. Adeu!